El grup Iris, l'associació d'empordaneses afectades de càncer de mama, van organitzar per tercer any una flashmob a la plaça de l'Ajuntament de Figueres. La convocatòria es feia coincidir amb el Dia Internacional del Càncer de Mama i va plegar centenars de persones per ballar i fer visible la malaltia. El missatge que impregna l'esdeveniment és de vitalitat i vol ser una mà estesa per totes aquelles persones que pateixen la malaltia. Les integrants del grup Iris van agrair la presència de gent de totes les comarques gironines i van aprofitar l'acte per anunciar un donatiu material a l'Hospital de Figueres, tablets i wifi per l'Hospital de Dia, on moltes dones afectades de càncer de mama realitzen el tractament. The